Vam començar per les altres violències, parlant de tot tipus de violències, bueno, i hem anat alternant temes més geogràfics, com per exemple Àsia o Àfrica, o, saps? Amb temes més generals, però abordat des de diferents perspectives. No? Al final sempre parlem de cultura de pau, de no violència, però sempre parlem posant la mirada en un tema concret. Hi ha molta gent que participa, hi ha molt debat, és molt enriquidor, la gent surt contenta, els ponents també, vull dir que amb això ens hem, és una cosa com molt estable, que hi ha anys que pot ser una mica millor que l'altre, però no, no hi ha gaires diferències. L'assignatura pendent sempre és que vingui més gent jove, que també venen, però no tants com voldríem. Cada any podem aportar una visió nova i no relacionada més amb la situació actual, amb el que passa, amb els conflictes que hi ha en aquell moment. Però si mires els temes de fons, agafes la publicació de l'any 84 i està al dia. Saps, caldria actualitzar amb els conflictes que es tractaven llavors i els conflictes que es diuen que es donen ara, no? Però en el fons, el negoci de les armes, l'ús de la violència, no sé, la política, no? La política mundial, la política dels Estats Units, la política europea, no hi ha grans canvis en el fons. Ara mateix estem en un moment que s'està utilitzant el terror, o sigui, no només que hi ha el terrorisme que ens afecta, el terrorisme maldit yihadista que ens fa por a tots, ¿vale? Sinó que s'està utilitzant molt el terror per tenir-nos espantats, per tenir-nos coaccionats, per fer negoci i perquè no protestem. Al final, el que fem sempre té unes repercussions, no? El que comprem, el que consumim, al final podem intentar canviar el món a nivell micro, no? Pues fent de som energia en comptes d'una gran indústria elèctrica, no? Consumint en una cooperativa de consum o productes ecològics en comptes de grans superfícies o de grans... Però al final això, no sé si ha de canviar el món, això és molt lentament. Aquest any, mira, hi ha com a mínim alguna cosa positiva. Com a mínim hi ha el tema de la pau a Colòmbia. No? Un conflicte que després de molts anys pues sembla que els i baixos, però s'ha resolt. Ahir van entregar les armes, les FARC, vull dir que almenys tindrem una visió positiva d'algun conflicte i algun es resol. Si tot, en altres edicions heu dit, un conflicte no es resol quan no hi ha violència, sinó quan la situació torna a la normalitat. Sí, que ara tenen un repte per davant també important. Clar, ara a Colòmbia tenen molta feina a fer. Però bueno, com a mínim la part de la violència segur que no està tota resolta, segur. Però aquesta part està i ara tenen com a mínim no la possibilitat de construir, que és el més difícil, però no, no sé si el més difícil, però també és un repte molt important de construir la pau. No? Es creen molts vincles que després ens permeten, per exemple, a l'hora de confeccionar el programa, jo no tinc cap problema en escriure ponents que han vingut altres anys i demanar-los, no que vinguin ells potser, demanar-los, mira't aquest programa, sisplau, digue'm com el veus, recomana'm algú, vull dir que això és molt bo. Tu has estat allà i veus que, no, que l'espai de convivència... Sí, sí. Que es crea és molt... El moment del cafè és molt clar. Sí, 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 és molt... No? I jo crec que aquest és un valor també de la Unipau. Quan surti, em semblarà que he estat fora de Sant Cugat i hauré anat a dormir a casa meva, eh? Però és com si he estat en un altre lloc.